marca parlarem sobre l'alimentació de les abelles. Farem unes petites pinzellades com podem alimentar i per què podem alimentar les abelles. Així que, a la intro i a pel vídeo. Benvinguts al meu de la comarca, canal dedicat a la piscicultura i amb un futur poder amb altres coses. Si us agraden els vídeos, deixeu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Bones! Doncs avui parlarem de l'alimentació, quan i per què podem alimentar o com podem alimentar les nostres abelles. Les alimentarem no per sistema, a baixa, jo almenys no alimento per sistema, sinó quan és així una mica necessari. Primer, cal tenir en compte quan no serà el mateix alimentar a finals de l'hivern que a principis de primavera. Així que, primer, si tenim d'alimentar a l'hivern i per què alimentar a l'hivern. A l'hivern alimentarem quan veiem que tenen poca mel, quan veiem que se'ls acabarà la mel a l'hivern, o un eixam que repleguem a finals d'estiu, que hagi aixamenat, un petit eixam que se'ns ha fet petit per canvi de reina i no té suficient mel. Llavors el podrem ajudar a alimentar amb un aliment. Podem triar o comprar-lo o fer-lo. Si comprem al mercat hi ha diversos tipus, diverses cases. Jo ara mateix tinc aquest, això seria un aliment complet, que és com una massa dura, que els dura una setmana i així, i llavors si podem partir-lo, jo el sistema que faig és partir-lo i el pico mig. Si hi ha aliment a fora no se'l mengem tan ràpid. El preu està sobre euro 20, això deixem estar. I seria que a part porta fructosa, hi ha un control, porta microelements i així. Si no volen comprar perquè no volen gastar, perquè no ens convé, llavors ho podem fer amb aigua i sucre. No hi ha microelements, és solament aigua amb sucre. Llavors hi ha gent que diu aigua amb sucre panela, sucre moreno, però bueno, la base és aigua amb sucre. Llavors, si és a final d'estiu i veiem que no té prou reserva de mel, doncs hi podem ficar aigua amb sucre. 2 parts de sucre i una part d'aigua. Si fiquem mig quilo de sucre, ficarem un quart de litre d'aigua. Per fer aquesta barreja, segurament que haurem de calentar l'aigua. Jo al seu temps vaig fer una prova, vaig ficar colorant alimentari i sí, va a reserves. Miràvem contra el llum i la mel tenia, pel color que havia ficat, uns tons d'aquells colors. No era tot, per exemple, de color verd, sinó miraves i a contrallum se veia una mel d'un to verd, que era el colorant. Vaig fer la prova. A la primavera d'aquell color ja no quedava res, sinó ja se l'havien menjat. Llavors, com podem ficar l'aigua amb mel? L'aigua amb sucre. Tenim aquests serien tablassos, per exemple, a l'alça d'això haurem de treure un quadre i ficar-lo aquí dins. Problemes que podem tindre, si un eixam petit i omplim tot això, que pugui durar molts dies. I llavors, aigua i sucre poden fermentar, se poden tornar agre i fer-se malbé. Aquestes serien per les blascons, però també hauríem de treure un quadre. I després, quan jo vaig empezar, vaig ensenyar un mètode molt eficaç, econòmic, que seria agafar l'envàs d'un tetabric, obrir-lo i omplir-lo. I a la part de dins ficar trossos de forespan o algun material que flotés. Podríem ficar una fusta i així. No sobre massa lloc, sinó la cosa és que no s'ofeguin les abelles, que flotés. Llavors, era una manera de fer-ho, l'únic que han de treure 2 quadres perquè amb un quadre no hi cap prou. I amb un tetabric i forespat ho podien ficar. Això seria l'aliment perquè ells ho fiquessin a les reserves. Aquest aliment, sobretot per allà al desembre que ja fa molt fred, que han de fer algun cop d'ull a les nostres caixes i veiem que no arribaran a la primavera, que a la primavera necessitem energia per tirar endavant, els hi podem ficar. Clar, aquest és molt més pràctic, obres, talles, ho fiques a damunt de la caixa. L'altre, has d'anar amb el líquid
a l'arnès i així, però són dues maneres. Llavors, de cara a la primavera hi ha un altre tipus d'alimentació que seria un estimulant. Estimulants es fa anar quan ve la primavera per incentivar la reina a que pongui de valenta posta, a que es pensi que ja ha arribat la primavera, que són uns productes més líquids, no? Que porten una humitat més alta, em sembla que hi ha alguna més, no, proteïna més o menys igual, però el principal objectiu d'aquest tipus és incentivar a la reina a pondre més. És com aquell que diu que l'enganyem una mica. La reina nota a dins de la caixa que hi ha humitat, una bona entrada de nèctar i empieza a pondre més posta. Això es faria a 15 dies vista, 3 setmanes, abans de que a la nostra zona els ametllers, que és el que em va a mi, empecin a florir. Jo calculo que en 2 o 3 setmanes ja els ametllers floriran, que aquí floreixen a finals de febrer, doncs a principis de febrer ja ficaria una bossa. I a cada cap de 7 dies una altra, fins que ja hagués arrencat la primavera, que l'ametller ja floreix, si n'hi ha de valents, i que hi hagués coses. Si no volem comprar aquest tipus de productes, ho podem fer també amb aigua i sucre. En aquest moment la dosi seria diferent, seria una part de sucre, una part d'aigua. Amb aquesta dosificació no caldria calentar l'aigua. Amb aigua natural se desfà bé i ho ficaríem. També hauríem de controlar cada 3-4 dies l'aigua, que clar, no és bo que n'hi fiquem molta i que es passo, sinó anar tallant just, amb aquests dos sistemes d'aquí, ficant. Aquí amb la bossa, aquest vídeo el volia fer a camp, però el dia que vaig anar a alimentar no feia mal temps, feia vent, i per això ho faig aquí. Després ficaré els vídeos que vaig poder fer de com introduïm això a dins de la caixa. No tot és així, hi ha altres marques, el vaig gastar aquest, que és amb una carrina i un plàstic. Té els seus avantatges, el fiques, tallem i elles entren. I aquest és un altre sistema que després el ficarem. Llavors, hi ha un altre sistema també d'alimentació, que seria alimentació proteínica. Clar, jo no tinc, a la meva zona de les abelles sempre tenen proteïna, sempre tenen 2 quarts de proteïna, que seria el pol·len, que va molt bé per quan tenen de criar. En el meu cas sempre tinc problemes a l'inversa, que me fiquen massa pol·len als quadres. Llavors sempre en tinc de traure i els vaig canviant els quadres, la que té poc n'hi fico més i així. Que seria el mateix però amb proteïna, que seria per la cria, per si hi ha deficiència de pol·len. A la que estàvem abans, quan volem alimentar amb aquest sistema, que és l'estimulant, perquè la reina creixi més, hem d'anar amb compte. Per què? Perquè quan empecem a estimular, això no ho podem parar. La reina empezarà a criar, a pondre, i si fem la primera setmana, la segona setmana i la tercera setmana no fem res, i ens ve molt mal temps, que empeci a fer gelades, que no surti floració i que la floració llavors se'ns atrasi una setmana, podem tindre el problema que les caixes estiguin ben plenes de cria, de posta, que llavors elles necessiten molt aliment per criar tota aquesta posta, perquè elles suposaven que això ho podrien alimentar, no puguin sortir a fora del mal temps, no s'hagi obert la floració i tinguin que els hi falti menjar, deficiència d'aliment. Llavors podria haver el perill, que a mi em va passar els primers anys, que es morigués la caixa, o inclús les caixes, en el cas va ser una. Aquí seria el resum, ara ficaré altres vídeos de quan vaig alimentar, com ho faig jo. Aquest, normalment, aquí ja fico que s'ha fet uns quadrets, ho talla així, fica-ho a sobre. Jo vaig a lo pràctic, tallo per la meitat i els hi fico al mig i aquí ja queda l'obertura. Perquè aquest és sòlid, no tinc cap mena de problema. Aquests que són més líquids poden tindre algun problemeta. Jo normalment ho fico al damunt i amb el gabinet forado. I per exemple a les lastrons, que hi ha sota l'entretapa,
faig uns foradets i si vull encara incentivar més, els fico cap baix, que els hi vagi gotejant sobre la cria així incentives a que mitjon més i a que vagi millor. O al damunt mateix de la sobreentretapa i que ells pugin a buscar, foradant al damunt. És molt pràctic, és molt ràpid, ja ho veureu al vídeo. Problema, que si et passes amb el forat o no tens pràctica, si fas els forats petits, a cap de 7 dies encara queda la meitat, i si els fas massa grans i no està massa bé o no els fas bé, pot ser que allò vagi sortint i s'ofegui la caixa. I en un dia hagis perdut tot el sac. Aquest és el problema que li veig amb aquest. Amb aquest no passa, amb aquest tipus de terrina que va en plàstic, fas més plàstic, això sí, talles els 3 costats i aquest plàstic flota pel damunt. I això ho has de deixar sobre la caixa a dins, a sota la tapa. Ells van menjant i van passant pel damunt del plàstic, no queden gaire enganxades. El problema que li veig amb aquest sistema és que si les caixes no estan massa planes, que es facin baixada. Llavors, fins que no s'anivelli, això va perdent i va caient. Després mirarem els vídeos i per salvar el que podem salvar, per veure com ho faig jo. Bones, aquí estem fent la primera visita de l'any. Ens trobàvem que a la nostra zona feia molt bon temps i aquí ens fa vent. Així que no podem fer gran cosa. Això avui tracta d'obrir, ficar aliment perquè empeci la reina a pondre de valent. Estem a principis de febrer, en 15 dies els ametllers haurien d'estar florits i per això accelerem aquest procés. Volíem fer vídeo, però no podem fer gran cosa perquè obrim, fiquem l'aliment i tanquem. Així que intentarem fer algun petit incís, alguna petita cosa, però serà ràpida. No serà tal com volia fer. Així que continuem endavant. Bueno, aquí tenim un altre sistema d'alimentació, que són unes terrines que es venen així, de plàstic. Llavors aquestes no... He provat de fer foradets i ficar-la cap per avall, seria el mateix sistema d'abans, o si no, tallar per 3 costats. El que no m'agrada d'aquest sistema és que si les caixes no estan ben planes, no... Amb una mà també és una mica difícil de fer. S'han de tallar 3 costats i així elles, el plàstic no s'acaba d'esfonsar perquè flota pel damunt de l'aliment. Deixaré una mica més. Allà, aquest costat, aquest tallat i aquest tallat. El plàstic flota per sobre l'aliment. Llavors, aquí sí, aquí ho hauríem de treure. Elles pugen, veieu la sal? Se la van alimentant. Com més estic observant que quan hi ha més cries se la mengen més. A partir de mig estiu ja no se la mengen tant. Llavors si li deixa això a sobre. Llavors sense tapar el forat i elles ja pujarien a buscar l'aliment. El que no m'agrada això és que si les caixes no estan ben planes pot sobresortir per la part de baix. Llavors, ara incentivarem a que pugen una mica, els marcarem el camí i ella pujarà. Tanquem caixa, que fa molt. Aquí, en el cas de les Lastron, de les Lions, jo fico el paquet al damunt i faig uns foradets així pel damunt. I elles soles ja vindran a buscar l'aliment. Ja heu vist els vídeos, així que això seria tot. Confio que us hagi agradat aquesta petita introducció a l'alimentació. Si ens voleu seguir, cliqueu aquí i si voleu veure un altre vídeo, cliqueu aquí baix. I sobretot, fiqueu algun m'agrada i seguiu-nos. Fins aquí és tot i a per un altre vídeo.